Per consultar les citacions recollides a la base de dades Easy Web of Science que han rebut els treballs de recerca d'un autor o autora, accedeix des de la biblioteca virtual a la base de dades Easy Web of Science. Un cop dins, pots buscar les citacions d'un autor o autora fent una cerca per autor. Vegem-ho amb un exemple concret. Introdueix el nom de l'autor i executa la cerca pel camp Autor accediràs a una pàgina de resultats que et mostrarà totes les publicacions d'aquest autor. Des d'aquesta pantalla, podràs accedir a l'informe de citacions que genera la mateixa base de dades fent clic a Crear informe de cites. A la pàgina de l'informe, a la part dreta de la pantalla, podràs consultar quin és el total de citacions acumulat, la seva distribució per anys i altra informació rellevant com ara l'índex H. Ara bé, aquesta cerca et permetrà saber el total de citacions rebudes de publicacions indexades a Easy Web of Science. Però, i si un autor ha rebut citacions en publicacions que no estan indexades al Web of Science? Per saber-ho, has de fer una cerca de referències citades fent clic a Búsqueda de referència citada escrivint el nom de l'autor al camp de cerca Autor citado. Aquesta cerca recuperarà els articles al Web of Science que citen les publicacions d'aquest autor, encara que aquestes publicacions no estiguin indexades al mateix Web of Science. El nombre de citacions rebudes apareix a la columna Artículos en que se cita.